Bon dia a tots, gràcies per vindre. Estem servint el acte de presentació de compromís. Tenim a Carles Aronal, l'iniciativa, que parlarà Enric Moreno del bloc, i el candidat per a la CAP, número 2, el coordinador de compromís, Dimas Cantil. Bon dia a totes i a tots, militants, mitjans de comunicació. Bé, la veritat és que avui tinc la doble satisfacció de participar en aquest acte com a anfitrió dels portaveus dels tres partits més importants, diputats, Enric i Mònica, i també l'amic Carles, i també la satisfacció de participar en aquest acte com a candidat del bloc en la circumscripció d'Alacant i número 2 per la coalició Compromís. I com que compromís és sinònim de promesa i les promeses estan per complir-se, és important parlar del treball que han fet els nostres diputats en les Corts Valencianes, que han complit la seva paraula de traslladar la veu de la gent que encara creu en l'honestitat, en la veritat i en la valentia a l'hora de traslladar propostes i solucions per als valencians i les valencianes. Ara del que es tracta és de renovar aquest compromís, de treballar fermament per la nostra gent i sobretot en la circumscripció d'Alacant, on el palo de la crisi ha sigut encara més fort que en cap altra circumstància. El compromís sobretot és una resposta contra la resignació. No ens resignem, a tindre el país com el tenim i volem una transformació en positiu que considerem que és absolutament necessària i absolutament inajornable. És un compromís amb els ciutadans, amb un conjunt de ciutadans que superen molt els militants, els afiliats o els simpatitzants dels tres partits que en principi estem constituint el compromís, sinó que és una sensibilitat molt més ampla. I són uns compromisos molt concrets. Un compromís contra la corrupció, contra la degradació democràtica i que ens comprometem, com ja està fent-se, a lluitar amb tota intensitat per una profunditat democràtica, transparència, control, no admetre i lliure de corrupció. És un compromís també per defensar el País Valencià, la seva llengua, la cultura, el nostre autogovern màxim i no acceptar la degradació que també en aquest camp el PP està permetent. És un compromís també per l'equitat, per els drets de la majoria, del conjunt dels ciutadans, pels serveis públics, pels serveis bàsics, abandonats davant dels negocis privats tantes vegades. I sobretot també, és l'últim que hem dit però molt important, un compromís ben clar per la sostenibilitat, per un desenvolupament sostenible ben diferent del que estem patint. Nosaltres fem un plantejament i és que la democràcia ha de ser la que mana sobre tot. S'ha de sotmetre a la democràcia no només les decisions polítiques, sinó també les decisions econòmiques, que s'escapen ara al control democràtic. I en aquest sentit pensem que és important també una neteja de la vida pública. No pot ser que tinguem un nivell de corrupció en el govern valencià com el que hi ha avui per avui. No pot ser que no se pugui controlar on van els diners públics. La gent ja està preguntant on estan els nostres diners. Nosaltres, Enric i jo, per milers ens rebutgen les preguntes que fem. Però per milers, no són 10 o 12 que no ens donen. L'última trucada, 1.518. Preguntes d'on han anat uns diners o qui ha fet els contractes en empreses de la trama dulce. 1.518 en una trucada rebutjats fa un mes. No pot ser. I si els òrgans controlados els posa el que ha de ser controlat, que és el que passa amb la sindicatura, on també han pactat per les coses. No pot ser. Nosaltres diguem que s'ha de netejar la vida pública valenciana, que cal que els diners públics vagin a la seva finalitat, que és a l'interès general, a l'interès de la majoria, no a l'interès particular, ja sigui legal o il·legalment. Estem per aquesta política de la felicitat de tots els dies, no? Jo vaig lluir per ell, en una samarreta, perquè nosaltres pensem que un no pot anar a la Fórmula 1 de València sense aficionar, no? I si Fernando Alonso los seguís en la primera curva, pues pot anar a València a veure la Fórmula 1 i passar-ho molt bé, ser molt feliç un dia. Però tots els dies som usuaris de la sanitat, portem els nostres fills al col·legi, tenim necessitats culturals, esportives, de dignitat humana.
tenim algun dependent al nostre càrrec, o podem ser dependents en algun moment de la nostra vida, o tenim algun major que ha d'estar ben atès en residències públiques de qualitat, dignes. I aleshores uno se planteja si no serà millor invertir en aquesta felicitat xicoteta de tots els dies, perquè tindre uns bons serveis públics, tindre aquesta dignitat humana coberta, ens dona felicitat tots els dies. Potser no tan gran com que Fernando Alonso guanya, no? Ja no és tan gran la felicitat, però tots els dies una relació de felicitat quotidiana, doncs potser fa una vida més plena. I jo crec no són les xicotetes coses, no? Com diu la cançó de Serrat. És una fórmula de cooperació amb tota aquella gent que volem dotar la política valenciana d'un instrument al servei dels interessos valencians. De nosaltres no mana ni Rajoy ni Zapatero. No tenim tortícolis cap a Madrid. Som una força d'ací, de casa. Som l'equip de la terra. Som el Denia, club de futbol, o el València, o l'Hèrcules, o l'Elx, que tenen bones perspectives de créixer, som el Villarreal, i no som ni el Madrid ni l'Atlético de Madrid, no som el PP ni el PSOE. I des d'ací fem una crida a sumar encara més aquella gent que vol contribuir amb nosaltres en fer un país valencià de primera divisió, no una comunitat resignada, sinó un país valencià potent i benestar, les polítiques de benestar que parlava Mònica. I per això nosaltres proposem ja en esta roda de premsa 3 coses molt senzilles. Una, de cara a la campanya turística i de cara al nostre benestar, i tenint en compte el que Compromís ha fet en les Corts Valencianes és demanar al govern central que alliberi el peatge de l'autopista en el tram a Dénia. No pot ser que de València a Dénia o d'Alacant a Dénia te costi 9 o 10 euros. No pot ser. I com que tenim un sistema de finançació els últims, doncs una forma de compensar-nos podria ser durant els mesos d'estiu alliberar el peatge de l'autopista AP7 i lamentem que el PSOE ara sigui el partit del peatge de l'autopista, no ho entenem. Se va posar a la nostra proposta. Eixa, un. 2. Veiem amb preocupació el pacte govern central o govern valencià per el pla de Rodalies. No perquè no ens agrada, volem que s'apliqui. Però aquest pla de Rodalies que es va presentar ara fa un mes molt bé del Palau de la Generalitat, l'única concreció que parla per a Dénia i la comarca és tren de la costa, línia de cercanías compatible amb servicios de alta velocidad. I no posava ni quan se faria, ni com, ni de quina manera. S'ha dut aprovar una proposta institucional a les Corts Valencianes, però altra vegada el tren Gandia-Oliva-Dénia, doncs el govern valencià ha dit que si no n'hi ha inversió privada no es paga. I després el govern central ha dit que va retallar inversió pública. I ens preocupa que serem els paganos de la falta de diners públics. Compromís, el bloc Compromís, estarem atents per a defensar que aquesta important obra pública se faci. I se faci ràpidament perquè els estudis estan fets, posar-nos d'acord per a que en el territori, per a aquesta obra pública se faci i no ens passi el de sempre, que ens queden sempre els últims. Perquè quan vas a Madrid, ni PP ni PSOE decideixen. Ni PP ni PSOE decideixen, no tenim clar. Anem a estar molt atents a aquesta obra pública que considerem absolutament necessària. I després, nosaltres com a Compromís, des de l'acció de govern, defensarem sempre una caixa, defensarem que les caixes d'estalvis valencianes estiguen a favor de l'economia productiva i que les seues fundacions actuen a favor de la seva obra social. Vol referir-me al debat sobre la Caixa i Bancaixa. El model productiu valencià ha posat aquestes caixes en una situació difícil, perquè està basat molt en gran mesura en l'especulació en el nostre territori i aquestes caixes tenen problemes.